L'ombra del mar, de Miquel Martí i Pol, llegit per Joan Carles. L'ombra del mar ha fet callar els ocells. Ara el so fosc de les destrals oscades sent molt lluny. Agito el gobelet i llanço els daus. La sort és una noia que mira sempre des del fons del temps i té els ulls clars i riu maliciosament.